L'Associació de Donants de Sang, l'antiga Germandat, ha donat a conèixer el seu pla estratègic. Amb aquesta acció pretén reforçar la imatge i la presència dins la societat. Actualment ja té 80.000 socis i més de 500 voluntaris. L'Associació de Donants de Sang vol modernitzar-se i arribar a la gent més jove. A l'acte d'ahir estaven convidats els exconsellers de Salut, Francesc Fiol, Aina Salom i Aina Castillo. Conscienciat bastant la joventut, que la joventut clar, és el nostre relleu, i la joventut són els que han de ser futurs donants, o sigui que és importantíssim per tota aquesta gent, pues, conscienciar més la població, i pues, que de cada dia puguem estar molt més tranquils, que tinguem més bosses de sang que les reserves.